seguir. Aguanten els dos ossos de fum, paraigües de paper, quan marxin tenen estels. No ens caldrà demanar un desig, és perquè estem mirant el cel, però que té aguantat de flors, es bombardegem amb petó, nananananans, que segur que els hi falta molt. Quasi que et podria pujar, no? Estem molt a prop avui. Com et dius, tu? Com et dius, Arnau? Hola, què tal? Ha vingut la tele, tu. Tu, Beatrix, tu, Beatrix! Flor.